satisfet, tot i que torno a dir el mateix. Jo crec que el joc de l'equip ha estat bé i jo crec que hem sabut jugar molt bé en l'Hospitalet, un equip que, si no recordo malament, venia una dinàmica de 18 últims encontres que s'havia perdut 2 partits. Llavors, algunes coses estaven fent bé també l'Hospitalet. Arribant a les saltes de temporada, no sé
sensació que potser encara no us acaben de prendre en sèrio, tot i que tot l'any a dalt. Nosaltres som molt realistes, toquem de peus a terra, hem aconseguit el nostre primer objectiu, que era la salvació, ja la tenim. Hem intentat quedar entre els 5 primers per fer Copa del Rei i el que vingui a vindre. Si a final de temporada, quan quedin 4 o 5 jornades, si estem aquí dalt, òbviament lluitarem pel playoff, però ara per nosaltres encara és una utopia. Sabem, a més, els resultats d'avui, hem guanyat tots els de la part de dalt, vull dir, cada vegada es comprimeix molt i qualsevol petit errada pot fer treure d'aquesta posició de privilegi que tenim ara mateix. Som molt conscients d'aquesta situació, però torno a dir, nosaltres sabem els nostres objectius, i el nostre objectiu era escalar la categoria, ja està fet, tot el que vingui vindrà més. Com valores el treball defensiu, tot i les baixes avui, que no són més importants al centre de la defensa? Doncs jo crec que hem estat molt bé, dic que un equip que possiblement de la categoria un dels més ofensius en jugadors molt ràpids, molt habilidosos, fins i tot avui ens han ficat Ivan Salvador, que quan creiem nosaltres que jugaria Carreño, han ficat un altre jugador més petit per tindre més mobilitat. Jo crec que hem estat molt bé i no ens han guanyat gairebé les esquenes. Sí, home, ara al final del partit és normal, el partit està trencat. Jo crec que ens hem tornat a reinventar i crec que ha sortit bé la cosa. Hem estat fins i no hem deixat gaires ocasions, gaires oportunitats a l'Hospitalet. Una pregunta abans? Moltes gràcies i molta sort.